Aquesta és l'entrada principal de Casa Navàs. Quan obriu les portes de Casa Navàs trobem això. I ara sí, que ja hem pujat les escales, hem entrat al hall principal i ja seríem dintre de Casa Navàs. Mireu quines vistes des del balcó de dalt, més boniques. Els que pensin que Casa Navàs no ha estat sempre tan conservada, a veure, que cridin que no. Ah, és que hi havia unanimitat, I la resposta, tant en una classe, tant a la A com la B, era la correcta. Efectivament, Casa Navàs no ha estat sempre tan conservada. On veieu la diferència? La foto del mig li falta alguna cosa. I en canvi la de la dreta, que és com és ara mateix Casa Navàs, té una cosa més. Com te dius tu? Marina. Marina, quina diferència has trobat? Com més alt. Exacte. Molt bé, Marina, ho has fet superbé, has estat superatenta, perquè com bé diu la Marina, a la foto del mig no hi ha triangle. Doncs finalment vam poder acabar construint aquest capcer, Aquí els veieu per darrere, encaixant-ho tot, van pujar totes les pedres, una per una, I després, poquet a poquet, es van anar enganxant i finalment vam tenir el capcer acabat, Fixeu-vos quina feinada que vam fer. Domènec i Muntaner va viure a la casa durant la seva construcció? Mira, és una bona pregunta també, Clàudia. A la casa no, però hi havia una cosa que feia Domènec i Muntaner que ara, jo crec que ara no seria molt estrany que ho fessin. Quan algú encarregava una casa, un edifici a Domènec i Muntaner volia saber els gustos de les persones. Per exemple, en el cas de Casa Navàs havíem dit que l'encarreguen el Joaquim Navàs i la Pepa Blasco, no? Doncs ells, el Domènec i Muntaner, volia saber què li agradava al Joaquim, què li agradava a la Pepa, si preferien uns colors o uns altres, unes formes o unes altres, i què feia per conèixer-ho? Doncs se n'anava a viure una temporada amb ells. Un adeu final a 6è A, aixequeu-me les mans i digueu-me adeu si us heu passat bé. 6è B, a veure, 6è B, em dieu adeu. I això, que esteu tots superconvidats aquí a Casa Navàs. Us esperem ben aviat, un petó ben gran a tots i a totes. Adeu-siau.